Acabem de reunir-nos amb els veïns del barri de Penyarroja que ens han plantejat el seu problema sobre el trasllat de l'edificabilitat a terrenys d'aquella zona. Els hem manifestat que després de la sentència judicial pensem que cal compensar aquesta empresa amb altres solucions que no siguin en aquest barri i que, des de luego, d'alguna manera, doni solució al greu problema que va generar l'anterior govern amb els nivells urbanístics de Tabaquera. A la vegada ens han plantejat una sèrie de problemes del barri, com la necessitat de fer un jardí en la zona, el que es crea concretament un centre de salut també per l'augment de persones del barri i el seu recolzament a la proposta de soterrament de les vies del tren en la zona de Serreria perquè afecta molt greument a la seva capacitat de desplaçar-se.